Benvinguts i benvingudes al nostre canal. Som en Xavier i la Mercè, un parell de somiatruites amb moltes ganes de viatjar amb la pelotilla i fer realitat els nostres somnis. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Bon dia, somiatruites. Estem a l'àrea de la Garriga, a la comarca del Vallès, no sé si oriental o occidental, que no ho sé mai. Aquest cap de setmana se celebra la Fira de la Botifarra i si esteu veient aquest vídeo, vol dir que ens ha agradat. I ara us ho ensenyem. La Garriga té un passat com a balnearis, com a vila termal, i per tant trobarem també edificis modernistes. Us ho ensenyem tot. Doncs l'àrea està bé, està còmoda. Hi ha places que he de posar falques perquè són una mica inclinades. L'únic, pel meu gust, està un pèl lluny del poble per anar caminant. Si teniu bicis o patinet, molt millor. Anem en direcció a la Garriga, al centre poble, que estem a 1 quilòmetre més o menys. Hi ha aquest passeig tan xulo que han fet amb forats pels arbres al costat dels arbres. No sé si algú ho entén, que m'ho expliqui. Canvies el forat de lloc o canvies l'arbre de lloc? Home, però l'arbre al mig del camí No costa... però és per anar saltant. És per jugar com a la xarranca i anar saltant, veus? Hops! Aquí sí que hi ha els arbres al seu lloc. Deducció. O algú va plantar malament els arbres o algú va fer malament els forats. Voleu creure que vivim a 20 quilòmetres de la Garriga i mai ens hi havíem aturat? Des de que tenim la pelotilla l'hem travessat algun cop per anar a buidar a l'àrea d'autocaravanes i allà havia llegit informació sobre el patrimoni modernista que s'hi pot trobar, però no trobava mai el moment. I de sobte, la Fira de la Botifarra és la gran oportunitat per fer la ruta més curta que hem fet mai en un cap de setmana. I és que al final ens acostumarem a això del viatjar lent. Durant la fira, els carrers de la Garriga es converteixen en un gran mercat on es poden comprar tot tipus de botifarres, botifarrons, sobrassades, llonganisses i altres embotits derivats del porc, a més de productes artesanals i de la terra, com ara fruites i verdures, mel, formatges i molts altres. I per cert, també hi ha molt de xivarri. Per això, la majoria del vídeo sentireu la meva veu en off.
En Xavier va comprar una ampolla de la ratafia dels carboners, que encara portem a la pelotilla. Si ens veieu, pregunteu-nos si encara ens queda. Estem a punt de colar-nos. La Casa Ramos, que actualment acull la Fundació Universitària Martí l'Humà, és un edifici d'estil eclèctic construït a finals del segle XIX per l'arquitecte Xavier Turull i Ventosa. Avui estan fent algun tipus de manteniment als jardins i per això podem accedir-hi sense molestar ningú. Sant Jordi. I des d'aquí decidim tornar a l'àrea per a dinar, tot i que a l'espai de la fira hi ha diversos llocs per prendre una cervesa artesana o menjar, botifarra, per suposat. Però a la tarda tenim una visita guiada, als camins del menjar, i volem descansar una mica. Estem al centre de visitants de la Garriga, que anem a fer una ruta pels camins del menjar o alguna cosa semblant. L'itinerari dels camins del menjar ens mostra la transformació de la Garriga a través de l'alimentació. Recorrem diversos espais històrics, com l'antic escorxador, un forn de pa que porta la mateixa família des del 1923 o un obrador de botifarres, només per fora, que avui tenen tancat per la fira. El fet de passar per davant del Pou Calent ens recorda que la Garriga és també una vila termalista i les seves aigües calentes diuen que són les millors per coure-hi llegums. La visita acaba a Can Raspall, amb un petit tas de productes de la zona, que quasi que ens serveix ja de sopar. I demà tornarem aquí mateix, doncs ens hem apuntat a la ruta modernista, que té molt bona pinta. La reforma de la casa familiar Can Raspall va ser la primera obra de l'arquitecte Manel Joaquim Raspall. Es tracta d'un edifici d'estil neogòtic, tot i que a l'interior ja comencem a veure detalls modernistes, sobretot en alguns elements ornamentals. Uns anys més tard va esdevenir arquitecte municipal de la Garriga i part dels seus projectes tenien a veure directament amb la construcció de cases d'estiueig. Entre aquestes cases d'estiueig destaca el que s'anomena avui dia l'Illa Raspall, un conjunt de 4 cases independents projectades per ell mateix i situades a la mateixa illa.
la Casa Barbell, la Bombonera, la Torre Iris i la Casa Barraquer. La visita guiada ens porta a l'interior dels jardins de la Casa Barbell, que són una autèntica meravella, i podem veure la casa des de tots els cantons. Estem a l'illa Raspail, a la Garriga. Fan visites guiades a la zona modernista el segon diumenge de cada mes. I tot aquí, en aquestes visites, no es pot entrar al jardí. Això només es pot fer durant la Fira de la Botifarra. Us ho recomanem moltíssim. Mireu, això era una pista de tenis, segur. Això és la Casa Barbell, la que hem vist als jardins des de fora. Tota aquesta illa de cases la va construir l'arquitecte Raspail. Però en Raspail no només va fer aquestes 4 cases. A la Garriga hi ha prop de 50 cases d'estiueig modernistes, de les quals 28 són obra seva. Això és l'entrada principal. I mireu quina passada de detall. Pensava que eren d'aquestes que anaven.
l'esborrany. Esborrany definitiu. Sí. Aprofita la nostra oferta i subscriu-te al nostre canal ja mateix, que és gratis. I just davant de l'àrea podeu visitar la vila romana de Can Terrés, amb més de 2.000 anys d'antiguitat, que després de veure les cases modernistes potser us semblaran quatre pedres, però en la realitat era un conjunt d'edificis que ocupaven més de 5.000 metres quadrats. Si mireu per aquestes mena de càmeres, podeu veure una representació del que era la sala en temps dels romans. Però crec que per molt que m'acosti amb el vídeo, amb el mòbil, no es veurà res. I per acabar aquesta visita a la Garriga, en resum, sí, està a prop de casa. A priori no sembla un destí molt glamurós, però la Garriga té molts més encants dels que us imagineu i que no ens hi caben en un sol vídeo. Passeu-vos pel centre de visitants i trobareu activitats per a tota la família. I als propers vídeos viatgem sense la pelotilla a Venècia. Visitarem els llocs més icònics i també més massificats, en família, i us ho ensenyarem tot. Fins aviat! It's a beautiful life when you stop to look sometimes. Hey, this is a sign I'm gonna take the time to sit and watch the world go by. 'Cause usually I'm racing forward so fast. I miss a lot of a life that slipped past. Now what a beautiful sight I see here from the sidelines.